Viatjar a través del temps i conèixer de prop el món de la robòtica. Aquest és l'objectiu de l'exposició que es pot veure fins a finals de febrer al Centre Cultural Sant Josep, una mostra que forma part del cicle Pessics de Ciència. I Robots, un viatge de la ficció a la realitat, és el títol de l'exposició que es pot veure fins a finals del mes de febrer al Centre Cultural Sant Josep, una mostra que forma part del cicle Pessics de Ciència. Aquest robot es deia el Turc i podia jugar als escacs. Un dels seus contrincants va ser Napoleó. Amb els segles es va descobrir que no era la màquina qui jugava, sinó que un nan es col·locava en aquest calaix i efectuava els moviments. És un exemple més dels protagonistes de la història de la robòtica que recull l'exposició de Pessics de Ciència. I no cal ser un expert en el tema per visitar la mostra. Hem fet inclús un petit glossari de termes a l'entrada i és un recorregut, és una exposició també amb molt de text per anar explicant també el contingut. És una exposició que s'autoexplica i també busca la complicitat del visitant per convidar-lo a que després de visitar l'exposició pugui gaudir de lectures amb els llibres. Perquè si una cosa queda clara ja des del títol de l'exposició és que els robots van aparèixer primer en la literatura, en la ficció, i posteriorment a la realitat. Altres arts, com el cinema i el còmic, també s'han fet ressò de la robòtica i han creat personatges que estan presents en l'imaginari col·lectiu. Són icones. Ràpidament, quan parlem de robots en el cinema, ens venen imatges tipus Terminator, o tipus R2-D2 i C3PO. Per exemple, els robots potser més famosos per la seva simpatia i per la seva personalitat. Podríem dir quasi que són dels primers que en diem robots socials. Com ho va ser també aquest, el Màsin Garzeta, que ja té 40 anys. El 27 de febrer, Pessics de Ciència li dedicarà la conferència sota el títol El robot que ens va canviar.